El que presentem és tota una colla d'actes per la celebració d'aquests 10 anys de l'ACVIC. Diria que en aquests 10 anys l'evolució ha estat magnífica. S'ha convertit en un centre referent, a Catalunya, en un centre que aposta per el que és l'art contemporani, per a les arts visuals. És una exposició en 4 espais, però que demostra que aquest diàleg que en la ciutat de Vic poden tenir tots els equipaments culturals i que per davant de tot el que posem és el talent, la cultura i aquesta aposta per donar, en aquest cas, visibilitat als 10 anys de l'ACVIC. Segurament serà la primera vegada que és un anàlisi que parla més de la llum que de la foscor, quan en realitat sempre els meus treballs el punt de partida ha sigut la foscor, però en realitat totes dues és el mateix. Una cosa existeix gràcies a l'altra i és necessari que una existeixi perquè l'altra es pugui manifestar.